l'Agència Estatal de Meteorologia ha activat l'avís groc al nord de Mallorca per tempestes que podrien ser especialment fortes. Aquest final de setmana ja han tingut desapollança. Ahir, en poca estona, se n'hi acumularen 9 litres per metre quadrat. Avui de matí ha sortit el sol, però el bon temps té les hores comptades perquè els núvols ja hi han començat a arribar. Vegem quin temps hi ha en aquests moments. Maria Antònia Boades, bon dia. Bon dia, doncs en aquests moments el cel ja està totalment ennigulat i els turistes que hi havia a la platja han hagut de fugir i s'han refugiat a les terrasses dels bars i restaurants per evitar banyar-se. I és que fa 3 dies que plou a la zona nord de Mallorca. Per exemple, han fet plogudes intermitents i localitzades, però durant el capvespre això podria anar més i sobretot durant el dia de demà. Avui de matí, però, els termòmetres al port de Pollença no han pujat dels 24-25 graus, però la humitat ha fet que la sensació tèrmica fos de molta basca i de molta calor. Com dèieu, s'ha activat l'alerta groga per tempestes, els núvols s'han desplaçat des de la Serra de Tramuntana cap a la zona nord de Mallorca i han passat en un moment des d'un sol radiant a un cel totalment ennigulat. Una situació a la qual ja estan acostumats els turistes i comerciants del port de Pollença perquè ho han patit durant tot el cap de setmana. La verdad es que sí que ha hecho muy, muy, muy mal tiempo. Es a rato, pero la verdad es que sí que hace mal tiempo. Lo que pasa es que, claro, la gente no para de entrar en los bares. Cuando no va a la playa, se va a los bares y se trabaja bastante bien, sí. Un pot de brusca y después, ¿por qué mes va a plor un poquito más? Sí, ya no he ido a plor ahora, ya. Ahora un cristal no te puedo dejar a plor. Porque no podemos hacer nada en aquest temps. Més, pues, pujaros també el meu fotut, ara que plogui. Jo, per cert, tenc vinya i si mos plau ja mos fotrà ara, ja.